Trini, i el derbi balear de vòlei no s'ha decidit fins al darrer moment. Hem hagut de patir i jugar 5 sets, com sol ser habitual cada vegada que fem una retransmissió de vòlei. Però bueno, ho hem avançat al sumari i ho hem pogut veure aquí en directe. El derbi balear de la Superliga Femenina de Vòlei ja té nou guanyador. Des d'Artà ens ho ha contat el nostre company Víctor Vivó. Bon vespre, Víctor, què ens pots dir d'aquest partidàs? Què tal? Sí, sol ser habitual els tie-breaks. En aquest cas, feliçment, ha anat a parar per l'Occidoc Palma. Ho deies tu, el sumari, aquest equip pareix que no té límits. Avui, impressionant victòria davant un dels favorits, si no el favorit, a fer-se amb el títol. Tenim aquí l'entrenador de l'Occidoc, David Pérez. David, un partidazo i una victòria, bueno, espectacular, eh? Sí, la verdad es que, bueno, sabíamos que tendríamos nuestras opciones. Era el líder, yo creo que el que tiene más opciones de ganar el título, pero queríamos plantearle un partido difícil. Ha sido un partido un poquito loco, pero en ese partido loco sabíamos que podíamos pescar algo y al final nos hemos llevado el tiebreak. Molt bé, moltes gràcies, David. Idò, ho hem vist en directe, impressionant, la victòria en el tiebreak davant Condeim, el favorit del títol, com és el Menorca. Això que el partit no ha començat gaire bé per les dones del Mallorca. El Menorca ha controlat el primer set gràcies a les seves millors jugadores, Vita Pritxepa i Janine Sandell, i serà adjudicat per 15-25. Encara estava per aparèixer la millor versió del Palma i ho va fer en el segon set. Francova i Vicky Brown han despertat per dominar un Menorca que ha baixat el rendiment, sobretot en recepció. Al final, 25-23 i empat a 1 en el marcador. Tot i això, el Menorca ha tornat a dominar gràcies a Elia González, la jugadora nacional, i s'ha fet amb el tercer parcial per 15-25. No podia acomiadar-se tan ràpid l'Occidoc del pavelló d'Artà i ha resistit en el quart parcial, el més igualat i el més important. Al final, victòria de l'Occidoc Palma en aquest parcial i el partit que anava en el tiebreak. Les jugadors del Menorca han sortit un poc nervioses i això ho ha aprofitat a la perfecció el Palma amb una Francova espectacular en un partit molt bo de la jugadora txeca per fer-se amb la darrera derrota, la primera victòria, en la victòria del Palma, que suposa la primera derrota del Menorca. Això és tot, Trini, des del pavelló d'Artà, i ja no queda pràcticament ningú, però s'ha viscut un autèntic partidàs de vòlei i el derbi de la Superliga Femenina, que ha tingut final feliç pels mallorquins.